la burgesia valenciana es va dedicar a mirar cap a Madrid, el 20 va ser el de la mirada de certs intel·lectuals valencians cap a directrius acadèmiques de Barcelona. Hem dit acadèmiques, però també hem de dir polítiques. En el manifest antioccitanista de 1934 es dibuixa ja el projecte de països catalans que curiosament es troba escrit en minúscula en l'històric document. Barcelona redueix el projecte de la Gran Catalunya que aspirava a engolir-se mitja França i se conforma intentant bastir els països catalans que en ser espanyols sembla que són més fàcils de publicitar. No són tan grans, però són més grans que la Catalunya estricta. I la qüestió és somniar en grandeurs. Es veu que el projecte de països DOC es volia fer anant a buscar en les diverses universitats occitanes els professors millors i més afins a la causa. Allò era una casa feta per la teulada, però els països catalans van ser una còpia exacta. A València es va començar a la universitat i amb minories intel·lectuals sense comptar amb les bases socials, erro que s'arrossega encara en l'actualitat. Els valencians som hereus del segle d'or, la literatura del qual es va produir en llengua valenciana, i aquest és el nom que hem donat sempre a la llengua pròpia, com ho feien els escriptors clàssics, junt amb el de Llimosina o Llimosino valenciana. Molts escriptors catalans també han deixat escrit que ho feien en llengua valenciana, que era la clàssica. Però és als anys 60 del segle XX, quan sense respectar el nom que els clàssics van donar a la llengua, s'inicia l'etapa de la batalla de València, anomenant català la llengua dels valencians. Vegem què diu al respecte Sanchis Guarner. En la tardor de 1961, la Cambra Sindical dels Estudiants de Filosofia i Lletres inaugurà un curs de llengua catalana amb bon èxit de matrícula. Aquesta fou la primera vegada que a València gosava hom donar aquest nom a l'idioma en circumstàncies semblants. I remarquem que Sanchis usa un gosava que és molt significatiu. Fins a aquell moment cap d'intel·lectual ni escriptor valencià no havia gosat donar aquell nom a la llengua dels valencians. Eren conscients els universitaris aquells de com incidiria el canvi de nom històric llengua valenciana pel nou que es volia impondre llengua catalana en la batalla de València? En la classe vinent, més. Au, cacau.